davant la greu situació sanitària, econòmica i laboral, creiem que en aquests moments la gran prioritat és salvar vides i salvar treballs. Davant del Reial Decret del Govern, malgrat els dubtes que hi puguin haver, la precipitació, les escletxes on estan els límits de l'activitat essencial o no, el que cal és apostar per la negociació, apostar perquè aturem al màxim l'activitat, però que al mateix temps generem unes bosses d'hores que anem tornant, a dies, a hores, com sigui, però sobretot des del diàleg i des de la negociació. És possible i hem de conciliar tant l'activitat econòmica com l'activitat personal i, per tant, el que situem és diàleg i negociació davant d'aquesta situació greu.